Tal com deia l'anunci, TAC12 ho ha petat aquesta Santa Tecla. La programació especial de la festivitat tarragonina, que va preparar la televisió pública del Camp de Tarragona, va ser seguida per una mitjana diària de 53.000 persones a través de la TDT. El dia amb més seguiment a la televisió convencional va ser el 23 de setembre, dia de Santa Tecla, amb una audiència de 64.000 persones. Les dades també són molt bones a través d'internet. Pel que fa al directe que s'ofereix a través de la pàgina web de TAC12, els dies centrals de les festes s'hi van connectar 2.000 persones de mitjana i el nou canal temàtic de YouTube, Top Tecla TV, ha superat de moment les 40.000 visualitzacions. Unes xifres que evidencien que hi havia ganes de festa i de l'important paper de la televisió pública per acostar totes les cases del Camp de Tarragona a aquesta festa que és d'interès turístic nacional. Doncs estem molt contents, no podem dir una altra cosa, perquè quan planteges una programació especial d'aquestes característiques amb un esperit de servei públic, òbviament el que vols és que la majoria de gent l'accepti i que participi, no?, de l'oferta que els estàs plantejant. I el que està clar és que en dades a les mans, tenint en compte quin és el context de la televisió local en aquests moments a Catalunya, les dades d'aquesta Santa Tecla han estat molt bones. Els actes retransmesos més seguits, com ja és habitual, van ser els balls parlats, amb les interpretacions de dames i vells com les més desitjades i també les actuacions de lluïment del seguici popular. Recordin que totes les retransmissions i altres continguts es poden recuperar a www.tac12.tv i a Tot Tecla TV.